Anem-hi? Vinga, doncs som-hi, endavant. Eva Carbó. I que no passi res. Coses importants. El zoo d'Eva Carbó. Ei! Marina? Soc l'Eva. Eva, on ets? Portes una setmana desapareguda. Soc a Sòria, tia, a un poble que es diu El Rollo. He anat de barbena, he ballat Paquito el Chocolatero i he conegut un noi. A Sòria? De Barbena? Quina hora és? Les 5 menys 10. Estàs borratxa. Esclar que estic borratxa, si no m'hagués atrevit a parlar amb cap noi i menys de Sòria. No, esclar. Doncs molt bé, estic molt contenta que no hagis desaparegut i tot això. Però no podies haver esperat al matí per dir-m'ho? No, tia, és que m'ha portat a mirar els estels i m'ha deixat el seu anorac. Eva, això és una horterada. Ai, ja ho sé, però és que m'encanta. No, doncs si a tu t'encanta, perfecte. I com heu quedat amb el noi aquest? Per això et truco. Hem quedat ara. Ara, a les 5 del matí. Està a punt d'arribar a l'hotel. Tia, dona'm un consell express, què faig? Ai, no ho sé, nena, quant de temps tenim? Evita Caracolito, soy tu maromo soriano. Que diu que ja està aquí? Val, sobretot, calma. I sobretot, no li diguis que busques l'amor de la teva vida perquè el món s'acaba el 2012. Vale, tu no penges per si de cas. Passa, Sebastián. You can't say on the radio. You can't say Com ens has vist? Hem fet de l'animal? Home, molt millor. Sí o què? La cosa ha brillat molt més, eh?